unes classes d'aprenentatge de català i classes de conversa de català. A vegades les fem alhora. Són molt útils per la gent que necessita més soltura en la seva conversa, que poden ser gent doncs, estrangers recent arribats, poden ser catalans que a la feina o a la família no parlin habitualment en català i acaben tenint molts dubtes i confusions, o poden ser passavolants, empresaris que viuen entre nosaltres durant un cert temps i que volen aprofitar la cultura del lloc i expressar-se amb més fluïdesa. Seguim uns llibres que ens ha proporcionat la EMD, però de tota manera no es tracta de classes de gramàtica, es tracta de classes de conversa bàsicament i de solució de dubtes, de fonètica, de llenguatge, de sobretot aquelles diferències que pugui haver entre el català normatiu i el català del carrer, i per tant intentem que siguin divertides. I de fet podria venir gent perfectament des dels 8 als 80 anys perquè tothom s'hi trobaria bé. Soc en Josep, Josep Miró, concretament, visc aquí a Valdoreig i sóc el responsable, el monitor del curset de sardanes que estem portant a terme aquí a l'entitat municipal descentralitzada aquí de Valdoreig. El curset el fem aquest any, l'hem fet els dilluns, de 7 a 8, i llavors el que jo portava a terme, el que a mi m'agradava fer, era fer una part teòrica, diguéssim, d'explicar doncs, els principals compositors que hi ha dins del món sardanista i la dansa en si, no? Però toquem més aviat, aquest any el que hem fet més que res ha sigut només la part pràctica, és a dir, ensenyar els passos, els curts i els llargs, i després, evidentment, com una segona part, fora el repartiment i el lluïment. Bàsicament és això. Us animaria a tothom doncs, a participar-hi si us voleu apuntar de cara a l'any que ve. Aquest curs ja quasi bé l'estem acabant, però l'any que ve ben segur que ho continuarem fent, aquesta tasca. Hi ha també suposo que us haureu enterat, hi ha uns tríptics de tallers aquí a l'entitat municipal descentralitzada amb el qual estan anunciades les diverses activitats que es faran sardanistes i també aquí a Sant Cugat, entre les dues poblacions ho fem, i llavors, evidentment, us invitem a tots a participar-hi i veureu que us ho passareu bé.